aquests dies que m'he estat a casa he tingut molt temps per pensar i m'he adonat de lo important que és poder anar a escola, tenir uns referents a seguir, uns professors que t'ajudin, una educació i, per tant, segurament també un futur millor, també uns amics amb qui passen les hores del pati. I és per això que m'agradaria que quan tot això acabi, tots els nens i nenes poguessin anar a escola. Perquè aquest és el món que volem.